És una fira que és diferent, està en un lloc espectacular. I venim sobretot a cercar productes de proximitat, olis, formatges, carn de vedella, de la terra. Venim a buscar sobretot productes singulars i aquí n'hem trobat 3 molt interessants, com és el brou de peix blau, una cervesa feta amb oli d'oliva, la Green Beer, i després hem trobat uns embotits molt interessants de formatge de cabra i de farigola, que ens han sorprès molt. És la primera volta que estem aquí a la Fira APAT i estem molt contents perquè han pogut fer contactes molt interessants. I estem encantats de la vida, hi ha moltíssima gent y la verdad es que estem molt contents. APAT, pues la verdad es muy interesante, muy atractivo, es algo que nos lleva y conlleva a consumir productos de la tierra, productos de proximitat. Hem aconseguit promocionar la nostra marca i mirar que la gent provi els nostres productes, ja que som una empresa petitona i intentem aprofitar aquesta fira per poder promocionar-nos. Estic sorprès de la quantitat d'activitat i moviment que hi ha. Hi ha tant un perfil més particular, però també ens estem trobant professionals molt interessats. Impulsem els productes catalans! Impulsem els productes catalans! Impulsem els productes catalans! Impulsem els productes catalans!